Algo sucede entre a multitude no mercado. Os víveres apíñanse en caixas que reverten materia e que están como mal, como lentos e con agua de preve que recende a humidade. Son os líquidos que anuncian o cambio de estación, a substancia densa dun tránsito que dura demasiado. Por iso esperamos aquí, como esperan os párvulos pola hora do castigo. As palmas das mans que asiña serán aceite, a chambra dos teus días de concordia. Ningunha paz tan tensa como esta. Frío. Un ruido de nervios que abrolla da carne cando dicimos o frío. Algo semellante a un temor que veu con el, que se instala por dentro e nos sacode, porque non permanecemos no lugar que nos dixeron. Porque non hai lingua que impugne o contido dunha perda, nin hai consolo desta volta no brazo das palabras. O movimento imponse, revélase a color. Ti e eu marchamos sen mapa e sen costura. É doloroso, pero salva. Tarda en curar, pero libera. Però alguna cosa passa amb el temps a la ciutat que et recorda. Alguna cosa passa entre la multitud, el mercat, els queviures s'apinyen en caixes que s'obreixen matèria i que estan malament, lents, i amb l'aigua que deixa i fa olor d'humitat. Sols els líquids que anuncien el canvi d'estació, la substància densa, un trànsit que dura massa. Per això esperem aquí, com esperen els pàrvuls l'hora del càstig. Els palmells de les mans que aviat seran oli, la rampa dels teus dies de concòrdia. Cap altra pau tan tensa com aquesta. Fred. Un soroll de nervis que brolla de la carn quan diem a fred. Una cosa semblant a un temor que va venir amb ell i que s'instal·la per dintre i ens sacseja perquè no vam romandre al lloc que ens van dir. Perquè no hi ha cap llengua que impugni el contingut d'una pèrdua, ni consol aquest cop al braç de les paraules. El moviment s'imposa, es revela el color. Tu i jo marxem sense mapes i sense postura. Fa mal, però salva. Triga a curar, però allibera.